Aquesta setmana hem vist fins a quin punt el cotxe elèctric desperta l'interès de molts conductors. L'increment en l'autonomia i el descens del preu han fet créixer les expectatives i en poques hores models com el nou Tesla han aconseguit més de 130.000 reserves. L'any passat, a tot el món, es van vendre prop de 500.000 de cotxes elèctrics. A casa nostra, a poc, aquest tipus de vehicles es van fent un forat al mercat automobilístic. El Francesc vol canviar-se el cotxe per un d'elèctric com aquest. Por el ahorro que puedo tener, sobre la comodidad es fantástico y otra de las cosas que tengo que mirar son los puntos de carga que puedan haber. El sector del cotxe elèctric comença a arrencar. L'any passat se'n van vendre uns 400 a Catalunya i en el que portem d'any ja se n'han matriculat 150. Al gener-febrer del 2016 el vehicle elèctric ha crescut un 200% les vendes. Per tant, és un clar inici d'una rampa de creixement. Cada vegada són més els conductors que opten per aquest tipus de vehicles elèctrics perquè no contaminen gens i perquè són més còmodes de conduir. Els seus punts febles, la poca autonomia que tenen i els pocs punts on recarregar-los. A Catalunya hi ha uns 1.000 punts de recàrrega, la majoria en espais públics com aquest, a l'estació de tren de Sant Cugat. S'estan incrementant els punts de recàrrega en espais públics perquè al final sempre hem intentat preveure que cada usuari té el seu punt de recàrrega a casa i el que li fa por és quan s'ha de fer desplaçaments llargs on podrà fer aquesta recàrrega. I aquest any se n'instal·laran uns 200 més en espais privats com en aparcaments de vivendes. No és el mateix tenir que carregar fora al carrer, en un lloc diguéssim públic, a que tu puguis fer-ho a casa teva mentre tu estàs descansant per la nit. Tot i això, només un de cada 1.000 vehicles que es compren a Catalunya és elèctric. El sector demana més ajudes per animar els conductors a moure's en silenci i sense emissions. Us parlem